Hola, hola, gràcies per ser aquí. Soc la Queralt i avui anem a fer una pràctica de respiració que té el poder de resetejar-nos molt ràpidament si fem treball de respiració. Sempre em sorprèn la potència de la respiració. Així que comencem. T'invito a que et posis assentada en una posició, jo em poso així, però també ens podríem posar així assentades, o amb els ditets del peu així. Jo avui ho faré així. I farem una sèrie molt curta on farem inspiracions i expiracions amb el nas i nosaltres ens centrarem en posar l'atenció a l'expiració i ens ajudarem amb la panxa, amb l'estómac, farem com una mica de força per treure l'aire en l'expiració, per buidar tot l'aire en l'expiració i agafar aire de forma ràpida en la inspiració. Crec que important de recordar que et cuidis, que facis la pràctica i adaptis tot el que tu necessitis per les teves circumstàncies i per com estàs en el dia d'avui. Així que comencem. Ens posem en la posició, sentim els isquions, els apoyos del nostre cos al terra, els peus. Sentim com la columna vertebral s'estira amunt. A la vegada que les espatlles es relaxen, el pit, la barbeta baixen avall. I els nostres òrgans reposen en el nostre interior, el cervell, també com a òrgan que és, reposa en el crani. I agafem aire, en traiem. I ara t'invito que si tens els ulls tancats els obris. Començarem la primera sèrie. Agafarem aire pel nas, traurem per el nas també i no hi ha una manera bona o dolenta de fer-ho. Reposem, agafem aire. Fem unes respiracions profundes. Relaxem la mirada. Començarem la següent sèrie i ara el que et proposo, anem a fer el mateix, però et proposo que t'ajudis més amb la pelvis, amb el moviment de la pelvis per fer l'exercici. Agafem aire i comencem.
aire profund. I t'invito que canviem de posició. Jo ho faré amb els ditets, no sé si em veus, els ditets els tinc del peu doblegats, diríem, tinc els peus sobre els ditets. No estic així, que també es pot fer. Però jo ara ho faré així. Si em vols seguir, i si no, amb la posició que tu et sentis més còmode. I amb aquesta posició també, ara això, us ajudeu una mica més amb el pit. Comencem. Respiració profunda. Traiem l'aire per la boca. I anem a fer... I anem a fer una sèrie més, i aquesta vegada amb els peus, estic a sobre dels peus, els ditets estan relaxats. Molt bé. I t'invito ara que t'ajudis amb els braços. Comencem. Agafem aire més profundament. El traiem per la boca. Traiem una mica el so. I amb aquesta pràctica, petita pràctica de respiració, posem un moment les mans al cor, observant tot el moviment que hi ha en l'organisme, sentint l'oxigen com em corre per totes les venes, per tot el cos. Deixant que surti una mica el so, si surt algun badall, que surti, si no ens el provoquem. T'invito un moment que posis el front i els braços al terra.
Deixis anar el pes. Deixant-nos omplir d'aquesta sensació d'agraïment, d'estar respirant ara i aquí, per tal de poder anar tornant cap aquí i començar o seguir el nostre dia després d'aquest reset fantàstic de la respiració. Espero que tinguis un dia preciós. Ens veiem.